Benvinguts una vegada més a l'escola virtual. Avui us vaig a presentar una nova secció, vídeos de jocs. Us gravo un vídeo d'un dels jocs que he fet servir avui, un joc molt senzill. És un joc que estaria dins dels jocs de tornada a la calma. És un joc on es treballa també el silenci i és un joc que es podria dir de concentració. Per posar-li, intentaré sempre posar tres adjectius, no? I és el joc que vaig aprendre del Raül, de l'Escola Pau Casals, de Viladecans. És el joc de les claus. És molt senzill. Nosaltres disposem d'unes claus, tenim una rotllana, els alumnes els tenim disposats en una rotllana, o les persones que vulguin fer el joc, i hem de tindre un gran... En aquest cas és petitet, però intentem tindre moltes claus agrupades en un clauer i ho deixem al centre de la rotllana. L'objectiu és molt senzill. Algú s'ha d'aixecar en silenci, recollir sense fer cap mena de soroll les claus i tornar a seure al seu lloc. A partir d'aquest plantejament esdevé una situació on es baixa molt el volum de soroll, tothom està en silenci esperant escoltar el so de la persona que s'aixeca i nosaltres simplement dirigirem en silenci, en el màxim de silenci, l'activitat, assenyalant quina persona ha d'intentar fer la prova. I nosaltres avisarem que serem els jutges i si sentim algun soroll molt fluixet, seguirem jugant, però que si sentim un soroll clar, doncs aturarem el joc i ho tornarà a intentar una altra persona. És un joc que ens pot servir per interiors, és un joc que ens pot servir per un dia de pluja, és un joc que ens pot servir per un espai petit on ens hem d'esperar amb canalla i podem fer servir aquest joc perquè, a més, no molesta a la resta de persones que estiguin per allà. Així que us animo a que el proveu, deixeu-me en comentaris què us ha semblat aquest joc, el joc de les claus. Fins ara!